tros de xocolata i un bossit petit de pa són la solució més bona per berenar. Són la solució més bona per berenar. El pa sempre allarga massa, la xocolata fa curt, i això el conte de la vella mai no surt, mai no surt. I això el conte de la vella mai no surt. Però si no surt el compte, tant se val que res no hi ha, com el pa i la xocolata per berenar. Com el pa i la xocolata, com el pa i la xocolata, com el pa i la xocolata per berenar.